La participació ciutadana és una ferramenta, una eina que tenim actualment, que no és que s'hagi inventat ara, sinó que ha estat en desús molt de temps, en la que el que fem és donar lloc a que la gent del poble participi de la gestió municipal. És a dir, que diga què pensa, com li agradaria que fossin les coses, com vol el seu present i com vol el seu futur. Aleshores és donar-li veu i implicar-la en la política pública. La participació ciutadana a nivell pràctic està per fer, és a dir, s'han fet moltes coses molt interessants, però cada vegada més hi ha que treballar com es fa professionalment la participació ciutadana. Aleshores, un primer bloc seria millorar la difusió, la convocatòria, la comunicació sobre la participació. El ciutadà deu opinar i dir el que ell creu que vol per al seu poble. Jo crec que deu participar també el ciutadà, no fer l'Ajuntament el que ell vulgui, sinó que el ciutadà té que opinar de lo que vol i el que no vol. I n'hi ha que crear espais de participació. Si no donem espais en els que puguen participar, òbviament la gent no va participar. I si no diguem com han de participar, tampoc saben com participar. Crec que la regidoria de participació ciutadana és fundamental. No perquè la participació s'ha de fer només des d'aquesta regidoria, sinó més bé perquè ha de ser la que controle, no, vertebre tots els processos participatius que se vulguin fer al poble. No pot ser que se solapen els processos participatius. És indispensable que tinguem una regidoria, que siga la que coordine i posi en marxa els processos participatius. Jo crec que sí que ha servit per a prou, perquè jo crec que jo això de la participació ciutadana no ho tenia massa clar. Sabia alguna cosa, però no ho tenia massa clar. Ara ja ho tinc clar. I sé que quan vagin a fer qualsevol cosa, la meva veu servirà per a alguna cosa. La meva veu i la veu dels altres ciutadans.